Na Jacqueline i en Timon fa un mes que passen la quarantena al Centre de Protecció d'Animals Domèstics de la Fundació Natura Park. Les seves famílies han anat a visitar-los i a fer un petit passeig. Són dos yorkies que arribaren amb les seves famílies d'Ucraïna i que passen el control sanitari. De la ràbia, la identificació mitjançant microxip, l'anàlisi de la titulació d'anticossos i s'ha de fer un control i un seguiment mitjançant una quarantena. A Ucraïna la ràbia és endèmica. Aquest virus pot arribar a incubar-se durant un període que pot arribar als 6 mesos. Per això és tan important conèixer l'estat vacunal d'aquests animals. Si arriben d'Ucraïna amb un nivell d'anticossos important contra la ràbia, faran una quarantena més curta. Ve vacunat d'Ucraïna i té aquest nivell d'anticossos. Aquesta prova de detecció es període de quarantena és de 3 mesos. En escar que no sigui així, com que s'ha de vacunar, s'ha d'esperar un mes fins a fer la prova d'extracció de sang per fer la titulació, ja afegiríem un mes més. I si fos desfavorable, arribaríem fins a 6 mesos. 6 mesos que per les famílies pot convertir-se en tota una vida, i més si el lloc en què et trobes acollit no admeten animals de companyia. Desitjam trobar un lloc en què puguem viure tots junts. Les famílies de Jacqueline i Timon esperen que les seves analítiques indiquin que tenen uns bons nivells d'anticossos contra la ràbia. Així podran viure la reunificació familiar i acabar de fer la quarantena a un domicili que els permeti viure tots junts.